De la comunió dels sants als morts ho callam tot, 1997. L'àngel retardat, que ve a ser el meu àngel de la guarda. Sull'àngel retardat, cendrós, esborrifat emblema de dissort, com personifiques el mal més subnormal. Tens mans i ales i serrons tot plens de targes, cartes, impresos i missatges, de fa anys franquejats tal com pertoca, però retinguts per la teva persistent síndrome catatònica culpable, o més aviat pot ser innocent. Sull'àngel reteat, la teva lentitud en sec i repetits fa arreu estralls letals. No et mortifica, noi, tanta feina pendent. Ets un mort, en veritat t'ho dic. Ets com un mort insomne que sols desistiment se reparteix d'hora. Pietat, tingui pietat de tu, el teu Senyor, i de tots nosaltres.